El CBC ha tingut sempre la transferència de coneixement en el seu ADN. Si entrem en un símil futbolístic, és el mateix que motiva a un jove a anar a la Masia del Barça, no? És una manera d'entrar en contacte amb allò que a tu més t'apassiona i d'una manera real, no fictícia, sinó que estàs tocant la recerca. Jo crec que al final la satisfacció és la satisfacció que et dona que les persones que han passat pel centre professionalment hagin triomfat. El moment més emocionant va ser que després de tot un procés d'estudi, d'informes, de negociació, el director general de recerca, en Miquel Puig, ens va dir: endavant, Juanjo, tirarem això endavant. Va ser un moment clau per mi. Nosaltres formàvem un grup, no massa gran, en informàtica, que feien visió per computador. Fèiem processament d'imatges i extracció i anàlisis d'imatges. I llavors vam veure que uns altres grups a la universitat també necessitaven aplicacions d'aquest tipus. I es va crear el servei de tractament d'imatges com un servei més de la universitat. A partir d'aquí, per diferents contactes, van venir empreses a demanar-nos que resolguessin problemes d'ells, de tractament d'imatges. Ho van fer, això va tenir volada i es va proposar la creació del Centre de Visió per Computador. Els primers anys van ser molt il·lusionants, perquè començaves a fer coses que tampoc coneixies molt bé i t'anaves enterant de quins eren els problemes en recerca i els problemes en desenvolupament. Eren anys de rebombori, de tothom ajudant-se mútuament per aconseguir el mateix objectiu, un grup de gent més petit, gent jove, doctorants, escombrant en la mateixa direcció. Ens sentíem pioners perquè no hi havia cap altre servei al voltant de tractament d'imatges, que ara a l'interior, i després la possibilitat de donar serveis a les empreses que venien amb els seus problemes. Això ens va agradar força, no? Era una forma de retornar a la societat allò que ens havia finançat. La consolidació del centre es produeix en la següent dècada, no? En recerca van tenir contactes i relacions importants i projectes amb Telecom de París i amb l'École des Mines de Fontainebleau. I en desenvolupament van entrar projectes molt interessants, molt importants, de grans empreses europees. Crec que cada època ha tingut la seva fita. Segurament, si ens en recordem de fa 20 anys, va ser una fita aconseguir el primer article a la revista més prestigiosa del sector. Va ser una fita a liderar el primer projecte europeu en el centre. Ha sigut una fita, òbviament, tenir un vehicle autònom que vagi per la muntanya. Fins a aquella sortida al Pirineu on realment aquell cotxe estava conduint de forma autònoma i amb unes condicions adverses claríssimes, que anava més enllà de la prova de concepte inicial. És a dir, es va fer el que se'ns va demanar, però és que a més es va anar molt més enllà. I això doncs, és molt satisfactori, la veritat. No hem parat de créixer, però ara estem, jo crec, en un moment dolç, en un entorn favorable, l'entorn a nivell internacional que dona la intel·ligència artificial o tot aquest progrés en la intel·ligència artificial i, per tant, som ambiciosos. El centre té un paper fonamental en nodrir la indústria de personal format en IA. I per què aquest personal que es forma aquí és tan bo? Doncs perquè és capaç d'afrontar grans reptes, però a la vegada de fer un servei o una utilització de l'IA d'una manera responsable i sostenible. En els propers 30 anys no m'atreveria a dir què podríem fer a les velocitats que van, per exemple, la intel·ligència artificial. Però en els propers 5 anys sí que la integració en temes concrets de la intel·ligència artificial a la visió per computador és el que avançarà el Centre de Visió per Computador. Si més no, en els pròxims 10 anys el CBC ha de ser un actor rellevant a nivell internacional en el sector. Una paraula: moviment.
Moviment perquè el CBC és un centre en constant moviment, sempre passen coses. Equilibri. Equilibri entre la recerca i el desenvolupament, entre la ciència i la tecnologia, entre el finançament públic i el privat, i crear un centre equilibrat en el seu tamany per donar resposta a la visió per computador en el nostre entorn. Jo crec que la clau de l'èxit són dues coses. Una, i molt important, que és formar part d'un projecte comú i que aquest projecte, a més, té un impacte social molt important. I l'altra és la capacitat del centre, que és com un bullidor, de generar idees, de generar-les i a sobre d'aterrar-les. Les persones. La clau de l'èxit són les persones i la identitat que aquestes persones adquireixen quan entren en el col·lectiu. Moltes vegades et trobes a persones que han estat en el centre i et diuen el que vaig viure allà no ho he tornat a viure.